doncs aquí tens. Gràcies, adeu. Adéu. Aquí té. Gràcies. Bon dia. Són les 9 i us portem una notícia d'última hora. S'ha descobert un nou cas d'explotació a les maquiles empreses de roba de marques conegudes. La policia està investigant aquest cas per poder aturar-ho i ens agradaria demanar la vostra col·laboració. Fomentant els petits comerços. Moltes gràcies i bon dia. Hola, vinc a tornar això. Perfecte. Pues res, que acabo de tornar unes coses a una botiga. Dic, saps on podria trobar una botiga així de proximitat, que sàpigues on han fet la roba i en quines condicions? Doncs mira, l'altre dia estava parlant amb un amic i em va comentar que n'hi ha una per aquí a la prop, allà a la cantonada, que està molt bé. Ah, doncs aniré i ho miraré. Moltes gràcies. De res. Adéu. Adéu. Per la producció d'un texà es necessiten entre 2.000 i 3.000 litres d'aigua. Per tant, podem dir que la indústria tèxtil és causant d'un 20% de la contaminació al món. Això ja no m'ho poso. Aquesta també la vendré. Ui, aquest em va petit jo. I això també. I aquests pantalons també. Ara obriré l'app i ho penjaré tot. Ai, mira això. T'agrada? Ho agafo, vale? Sí, està molt bé. Ai, mira aquesta samarreta. Afegeix-la també. No crec que me la posi gaire, però està molt barata. Algun dia ja la faré servir. Ai, mira, i agafa també aquest vestit. Sí. És molt barat. Noies, què feu? I si anem a berenar alguna cosa? Ja esteu comprant roba un altre cop? Sí, és que està de rebaixes i està molt barat tot. Podries agafar-te algú tu també, no? No cal, jo ja tinc roba. No me'n cap més. Però és que segur que necessiteu tot això? De veritat, us ho posareu? Això ja ho veurem. Hem d'aprofitar que està tot molt barat. Clar. Noies, m'estic avorrint. Què us sembla si sortim a fer un tom amb la teva germana? Va, Paula. Anem a comprar roba? Has vist aquelles sabates? Ai, són molt boniques, però molt cares. Poder les mirem per internet, no? Estic cansada, podem marxar a casa? Encara no, que volem mirar més coses. Què és això? Noies, veniu a veure això. Mireu.
Podria ser la meva germana. Mira, hi ha una paradeta d'intercanvi de roba a l'institut. Podríem anar-hi. Encara podem canviar les coses. Sí, anem. Som-hi. Hola, nois i noies. Avui us vinc a fer un haul del Shine que m'arriba ahir a la tarda i que em feia molta il·lusió ensenyar-vos. Comencem amb aquesta faldilla, que és molt estètic i pot combinar molt bé amb aquest top que també em va arribar per la tarda. I com a últim tenim aquesta jaqueta de quadres que és molt bonica i també és així per dins. Us he deixat el link a la descripció perquè podeu comprar les mateixes coses que jo. Per persones com tu, gent està sent explotada. Gràcies per no fer res per als altres. Noticias de última hora. Se desvela cómo la industria de ropa online Shine maltrata terriblemente a sus trabajadores. Em sap molt de greu no haver-me informat abans sobre el tema i de ser d'així ignorant. A partir d'ara us aniré informant sobre llocs i formes en les quals podeu comprar roba on no hagi una explotació laboral darrere i espero que aquest canvi serveixi per canviar una mica el món i que la gent sigui més conscient a l'hora de comprar roba. Així graven les pel·lis de por. Mercadona. No sé què dir, ho sento. Està gravant. Has de dir...